de 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Bueno. Resistència analògica! Avui? Final de gira. Bé, final de gira, si no tens internet, és un tema complicat. Com se sap que un tema és complicat? Un tema és complicat quan, introduït en el cercador de la biblioteca, produeix resultats nuls o zero resultats. Exacte. Dit d'una manera molt, molt dolça, el resultat del procés de documentació per final de gira ha tingut un final neutre. És a dir, que no ha tingut un resultat positiu perquè el nombre de documents trobats ha estat... Zero. Però tampoc negatiu, perquè el nombre de documents trobats ha estat... Zero. Exacte, 0. No menys 25 documents, sinó 0. Hagués estat negatiu. Exacte. La qüestió, no sé si amb això ho aneu pillant, és que per realitzar la secció amb el tema... Final de gira. Disposem de... Zero. Documents. Oh, aleshores podríem haver entrat en pànic absolut. Fins aquí, ja? Espera, efecte pànic absolut. Ah! No, això no ho hem fet, vale? No hem entrat en pànic, perquè la resistència analògica no coneix el pànic, per tant, el que hem fet és... Passar a l'acció. Exacte. Aleshores, com hem passat a l'acció? En comptes de documentar-nos sobre final de gira, hem decidit fer un final de gira en directe. Què vol dir això? Clar, final de gira de què? Doncs en aquesta secció fundarem un grup, el presentarem als mitjans, començarem la nostra gira, la farem i l'acabarem. Tot això en directe i abans que siguin les 5. Què us sembla? Com us quedeu? Sorpresos. Sí? Però preparats? Gairebé en moment de pànic. Pas 1. Fundació del grup. Jordi, fem un grup? D'acord, Raquel. Molt bé. Tu tocaràs la balalaica, perquè és el que tenim aquí, Ostres, sí, em moro de ganes de ser el balalaiquista del grup. Seràs el balalaiquista i jo seré la percussionista, perquè faré servir una granota que fa això, perquè és el que tenim, vale? Molt bé, d'acord. Vale, jo he pensat que ens podem dir Raquel i els resistents. Oh, jo volia ser Jordi i els efectistes. Vale, què fem? Ens diem els resistents i ja. Pas 2, Ja el està? single. Vale, Jordi, crec que hem de fer una versió de la cinta de la secció, però amb aquests instruments folkis que tenim, bàsicament perquè no tenim res més. Es porta molt al folk, eh? Sí, ara li podríem dir com a nom versió de la cinta de la secció, en versió folky, per exemple, o alguna cosa. Llavors jo el que et volia preguntar és si vols que l'assagem o si directament la fem per primer cop a la nostra gira. Podem fer un tastet només. Vale. D'acord. Vale. Vinga. Espera. Et dic la lletra perquè no te És la veritat que no la sé. Es nota que estan improvisant, eh? Sí, La cançó diu- L'art és cançó així. diu, We are the angry mob. We are the angry mob. We read the papers every day. We read the papers every day. We like who we like. We like who we like. We hate who we hate. We hate we hate. I ara hem de fer Run Away, perquè com no ho he pogut buscar a internet no sé què diu la lletra. No sabem vale? què diu la lletra? Run Away, Ei, vale? D'acord, Vale, va fer però un nosaltres assaig. només fem al principi. Vale, un Però assaig, dona'm abans pas, del Away, vale? We are the angry mob. We read the papers every day. Ja està. Això és un tast. Pas 3. Presentació als mitjans. Olga, això ho has de fer tu. Avui a l'Extra Radi tenim els Resistents, un nou grup de reivindicació analògica que han vingut a presentar-nos el seu nou disc. Raquel, Jordi, molt bona tarda. Molt bona tarda. Ara has de ser rotllo grup. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. A l'Extra Radi estem molt contents que haveu vingut avui a presentar-nos el vostre primer disc, no? Rescant-nos la balalaica. Aquella pregunta que tant us agrada als músics, com vareu triar el nom? Bé, rascant-nos la balalaica va ser una mica un resum del que Nostra nosaltres fem, experiència, no? Potser. Sí, és a dir, nosaltres com toquem la balalaica I la rasquem. Sí, pensem que és com una manera d'explicar al món el que fem, no? Per Rascar. les nostres inquietuds. Exacte, sobretot les nostres investigacions. Us hem buscat a la xarxa, evidentment, però no teniu ni Twitter, ni Facebook, ni MySpace, Nosaltres passem, ni perquè blog. som resistents! Resistents! Però clar, els vostres fans volen saber quan podran veure en concert els Resistents. Doncs mira, precisament estem preparant una gira que hauria de començar com ja mateix. Pas 4. Primer concert de la gira. Bona nit, Barcelona! Bona nit! Som resistents! Resistent! Això és el públic, per si no ho heu vist. Vale. I estem encantats de ser aquí a l'auditori de l'estudi 1 de Com Ràdio per presentar-vos el nostre primer disc, Rascant-nos la balalaica. Balalaica! Començarem, moltes gràcies, començarem amb el tema amb el que ens hem fet famosos. Es diu versió de la cinta de la secció. 1, 2, 1, 2, 3, 4. We are the angry mob. We read the papers every day. We like who we like, hate who hates, and let it right away. Bé,
Aleshores ara ve una part molt complicada Encara de tot sento això. el clamor del Oi públic. que sí, mira, escolta l'eco. Vale, molt bé. Ara... Jo els puc ajudar i fer clamor, per exemple? Sí. Ah, val. A veure... No, quan toqui. És que ara ve una part com... Pensa que si ets fan, estàs a punt d'estar molt trist, eh? Que s'acaba la gira Oh, que ja. va, però si Espera, no, espera, no, Encara no, no, no. concert. Sí, que el disc acaba de sortir. Aleshores, ara ve un moment molt complicat perquè nosaltres estem de gira, hem fet el primer concert i hem de fer el segon, no el podem fer aquí perquè és una gira, aleshores anirem a fer la gira al passadís. Mentrestant, perquè l'estudi no quedi buit, Jofre Font, com a crític musical, ens fas una crítica, més que res per omplir. Val. Nosaltres anem a fer la gira al passadís i tornem, vale? Val, d'acord. Si us sembla, faig com... No et truco, no? T'hem convidat a l'estudi? M'heu convidat d'estudi per parlar de l'exitosa gira de... O sigui, Passen 3 minuts a 3:45 de la tarda. Jofre Font, molt bona tarda. bona tarda. Jofre Font, periodista cultural, explorador esporàdic de l'Extraràdic. Fa unes setmanes van tenir a l'estudi Sí. els resistents. Els resistents. Els resistents amb un èxit incomparable, amb aquest rascant-nos la balalaica. Però ja sabem que sovint als músics els hi agrada ben parlar de la seva feina. Quina valoració faries d'aquest primer disc? Encara ni he començat si ja hem fet el concert. Home, però ara anava a parlar a vosaltres. Ara no sabem qui fa les coses més llargues, si jo el que preguntant o jo responent. Espera, que ara parlen de nosaltres, que ens interessa molt. Perdoneu un d'acord. moment, no No ens interrompeu. agraden les etiquetes, eh? Parlar de meteorisme, referit a aquest grup, és faltar a la paraula amateur i a la gent que és amateur. Estan beyond de meteorisme, o sigui, estan més enllà de l'amaeurisme, ho supera absolutament. I vull aconseguir la samarreta de la seva gira, en la que Últim posa pas, primera final data... de gira. Ah, ja s'ha acabat. Ara tot públic. Som els resistents, estem encantats de tornar a ser aquí, a l'auditori de l'estudi de Com Ràdio, on vam començar la nostra gira. Gràcies. Acabem de tornar... Gràcies. Acabem de tornar d'una llarga gira pel passadís i ser a l'auditori de l'estudi ens fa sentir com a casa. I per això us farem... Començarem el concert amb la cançó en què ens hem catapultat a la fama. Es diu, ja la coneixeu, versió de la cinto de la secció, ara en versió acústica. 1, 2, 1, 2, 3... We are the angry mob, we read the papers every day. We like to take the other way. No em sorprèn que hagueu aconseguit el número 1 a pràcticament totes les llistes de la compra. Doncs ja està, ja hem fet tot el que havíem de fer, hem fet un grup i aquest és el nostre final de gira. A l'Extraradi hem sabut que la Raquel i els resistents se separen i tenim declaracions en exclusiva sobre els motius. Hem decidit donar-nos un temps per a reflexionar sobre el nostre art, investigar sobre les nostres pròpies sonoritats individualment. No descartem una última gira de comiat o un concert del primavera d'aquí 10 anys. Resistència analògica! De 4 a 7 de la tarda, Extra Ràdio.